Deze vrouw kunnen we houden. Però aquesta claquenda continua amb aquest acte.
ens fa sentir orgullós a tots, és bona d'entendre. Han tingut, això sí, la sort de tenir sempre unes persones Gràcies, sollerics, per la benvinguda. Pels qui no em coneixeu, vos diré que el meu pare,
L'apotecari don Jeroni Estades tenia la seva farmàcia al carrer de la Lluna. Jo vaig intentar seguir els seus passos, estudiant a Barcelona, però no era el meu. Adonant-me que tenia un do especial pels negocis i per convèncer la gent, m'hi vaig ficar de cap. Juntament amb altres amics de Sóller, impulsàvem la posada en funcionament d'una línia regular marítima entre Sóller, Barcelona i Set, servida pel vaixell a vapor León d'Or. Per l'evolució i el desenvolupament de Sóller. En aquells temps, l'excursió volta a l'illa començà a ser servida pel tren des de Palma a Sóller i la tornada en bus per d'allà i Valldemossa. Per tots els que fem part del nostre tren ja han mort. Vos demanem. Per els que ara formen la gran família del tren. Per tots els que sentim estima per el tren i el tramvia. Vos demanem, Senyor. Vos demanem per aquells que dediquen els seus esforços a la companyia i fan el miracle de que cada dia tot funcioni. Vos demanem, i perquè els sindicats ens deixin continuar la nostra tasca i perquè les lleis i els polítics
Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i diguent-li l'acció de gràcies el partí i el donant als seus deixebles.
No te esperaba, ¿eh? Tu marido, hola. Soy Rogelio Araújo. Sí. Tiene pena. Metro Madrid te puedo asegurar que tiene. Nosotros le hemos sacado una celebració, que sempre és bo i important. És bo, necessari. I és una gran celebració. No són pocs. És bona. Què tal, com estem? Enhorabona per aquesta feina, que és molt petita. Molts fills. Ara ho hem de fer perquè ja no... Segon centenari. President. Què tal, com estàs? Molt bé, i tu? Estupendo. Encantadíssim de veure-vos. Com sempre. Què tal? Com estàs? Què tal, com va? Perdoneu. Què tal, com estàs? Enhorabona. Conseller. També són 100 anys els que compleix l'edifici allà on avui hi ha el banc de Santander. Aquests empresaris, liderats per Jeroni Stàlic, sabien perfectament quin espai ocupaven. Coneixien les seves limitacions en matèria de comunicació en aquella època on, entre el final d'un segle i el començament d'un altre. Varen veure aviat que alguna acció era necessària. Inicialment, es plantejaren una ruta que passaria per allà i Valldemossa. He passat aviat aquest fet, i és un procés del qual ja
Solla que benvingut tots. Ara fa un centenar d'anys a la sac com fa de feina, i quan fa més feina que mai, n'hi ha per les peces. Avui, per tot l'esforç que fa Solla amb la resta de Mallorca, amb l'equip que avui s'ha convertit en una de les estampes mallorquines més valorades per part dels turistes que ens visiten, a milions de persones. Vull recordar especialment aquells accionistes valents que en els seus inicis varen ajuntar forces per reunir el capital necessari perquè no hem d'oblidar que per ells realment se va crear. Molt d'èxit, Tren de Solla, molt d'èxit.